aquest que és gamba, el feim amb llagostins també, i és rebossat amb fideus d'arròs, fideus xinesos. I és espectacular perquè quan ho poses dins l'aigua pues xinfla. Com una piruleta sí, d'arròs. Perquè si fan que li posa un poc d'ou. Sí, un poquet d'ou. El pos antes marino un poc llagostí o la gamba, el marino un poc de soja perquè se vagi fent i un poc de jengibre. I sobretot que li dones un toc de fideu. Sí. La gamba jutjada en gelatí.